Posar-se la camisa d'un home o una dona feliç i ja està, perdís? O la dona més feliç del món i que us doni la seva camisa. Més rica de tot l'univers. Tu creus que és feliç? Jo tampoc. Anem. Tinc estrès per les meves operacions de cirurgia estètica. Tinc estrès per ser més famós i glamurós cada dia. Bien! Sí, senyor! Qui és el que mana més? Vostè, senyor! Quin és? Sí, senyor! Qui és el més poderós? Vostè, senyor! I és culpable i se'n va de dret a la presó. Com li diem al tsar que no hem trobat cap camisa i que s'ha de morir? Mira, anem i li diem la veritat. Sí, la veritat com...